¿Algú pensat que és el que més me molesta? Més... ¿Sabeu el que més vos molesta d'una persona? A mi que me facin així en el bracet mentre estan parlant. Vas decir, avui a preguntar-li a la gent del carrer què és el que més li molesta d'una persona. Hola. Noni. Vos vull fer una pregunta? Sí. Vinc a preguntar què és el que més vos molesta d'una persona. Ui, que, més, que no sigui sincera. I algo més? No, això sobretot. No aguantes la mentira? No. I si te digo una mentira, què fas? Pues depèn. Que se envies a casa? No, no, n'hi ha que torejar. Eres de perdonar? Sí, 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 sempre. N'hi ha que comprendre a la gent, sí, sí, sí. Molt bé. Vaig a continuar preguntant, a veure si algú me conteste. Molt bé. Li vull preguntar? Bueno, lo que vostè vulga. Vale, vull saber què és el que més li molesta d'una persona. De una persona, el que més molesta... Bueno, lo que ha dit l'amic de la falta de sinceritat i de que a lo millor pues, que s'actua d'una forma distinta a la que realment se pensa, no? Bueno, ja he escoltat la pregunta, no? S'ha pensat la resposta, que no sigui la sinceritat, per favor. Isa ja està gastada. Bueno, una pareguda, la honestitat. És diferent, eh? No és el mateix. Què és ser una persona honesta? Una persona honesta és ser conseqüent en el que sent i el que pensa, i en els seus ideals. I seguir-los. I si una persona és deshonesta amb vostè, què fa? És una persona que, en la que ja no tinc bona relació. No. No. Sou radicals, així, eh? Si no són sincers, no res. Si no són honestos, no res. És que és molt difícil fiar-te d'una persona que no és honesta. Avui en dia és difícil fiar-te de qualsevol. No, hi ha gent bona. Com en tots els puestos, no? No, hi ha gent més bona que roïna, eh? Esperem que sí. Sí, no, estic convençut. Gràcies. La gent, per definició, és bona. Hola, parella. Vinc a preguntar-vos què és el que més vos molesta d'una persona. Ui, ui. Què fa, geuló? Què vos molesta d'una persona? Què vos han de molestar d'una persona? Pues que no huela bien. No me pareix supercorrecte. Ai, pues ja està. Pues a la trobem molt guapes. Esteu guapíssimes. Ai, 87 anys. 87 anys? I no aparenta tant. Complits, complits. Que el 3 de juny era el 88. Pues està superbé. Super, pues per això mos hem aparat. Si no haguem estat bé, ja no mos hem aparat. Ara és l'ocasió. A tot. En lo de l'olor m'ha conquistat. En estos 6 jovens. Ara mos apararan i quan els direm l'edat que hauran mort ja van. Pues sí, estamos estupenda. Me tengo que parar el micro, no a distancia. Ah. No, jo, com veig la tele, tots els de la carxofa, que no m'agrada res de lo que fan els altres, no m'agraden estos programes que fan ara, ni no sé com se diuen ja. I d'això és que ara fan la isla i tot això romanso, això no, això és una miqueta massa malcriades. No, que ha dit, que ha dit. Que ha pegat un salt molt gran d'ací a la isla. No cal que facin lo de vosaltres, que vosaltres tampoc no era bonico. De tan poquet que fem. De tan poquet que... Però és que ara feu massa, les jovens. Home, home. No generalitzem. No n'hi ha mig, no n'hi ha mig. A mi no me digues res. Això, les jovens i els jovens també. Xics i xiques. Sí, i tots. Hombre, hombre, jo tinc les ginetes, tot, i no m'agrada res de lo que fan. Què fan? Ai, tu no saps lo que fan? No sé, pregunte. Coses bassa, una miquinha. Impures. Jo no vull saber-ho, no sé, no preguntes, que ja no vull saber-ho. Li hauria agradat antes un poquet més de llibertat. Sí, i ara un poquet menys. Una cosa és llibertat i l'altra és libertinatge. Una neta de 20 anys. Ave Maria Puríssima. Un net de 18. Un altre net de 17. Home, estic dins del foc. Se cremarà. Gràcies. Adéu. Que simpàtiques, per favor. 3, 2, 1. Ready. No. S'han girat a la vegada que jo. Parella. Hola! ¿Vos habéis girat a posta? ¿Os habéis dado la vuelta? Porque habéis visto que yo me giraba a entrevistar, ¿no? Sí. Sí.
Se le he dicho, digo, vámonos, vámonos. Es que vengo a hacer una pregunta muy fácil, ¿eh? No vengo a hablar. Vengo a preguntar qué es lo que más les molesta de una persona. En principio, nada. No sé lo que puede ser. Nada. En principio, nada. No me molesta. ¿Qué más te molesta de una persona? Sí. En principio, nada, ni de ninguna. No le molesta que les mientan, por ejemplo. Por ejemplo, sí. Tampoco. A ella le da igual. Sí. No sé, pues es que así de repente, pues no lo sé. No. Son muy buena gente y están conformes con todo el mundo, ¿no? Eso es. Sí. Una cosa que te sepa mal de todas personas no existe, y de cada cual. Que te hagan algún detalle feo o claro, eso. Pues, sí. Es que a mí, por ejemplo, me molesta que me hagan así cuando me hablen. No. Pues si tendrías que estar con mi padre, que sí. Sí que es verdad, sí tiene esa costumbre cuando habla. Pues eso no lo aguanto. Bueno, pues habrá cosas. No, yo no me parece que me molesta nada, de verdad que no. ¿Han visto qué fácil era la pregunta? Y me estaban huyendo, ¿eh? Hola. Una pregunta muy rápida, por favor. Vengo a preguntarte qué es lo que más te molesta de una persona. Buf. Depende de la situación, depende. Pero en general, algo que digas, es que no lo puedo aguantar. Que me mientan, lo odio. Lo odio, no lo soporto. ¿Y qué haces si te mienten? Pues si no me entero, pues... Muy bien, gracias. Hasta luego. Agüito del Monsáfica, de acuerdo, pero a dirme que el que no aguanten son les mentires. Menos mal que he trobado a una dona que m'ha dit que lo que ella menos aguanta en la vida era la pudor. Y me ha encantado, porque a mí me pase exactamente lo mateix.